Hola, sóc Aitana Guia, autora de La rebel·lió dels vianants, El jardí del riu Túria, al centre d'una nova València, publicat per Bromera. Per què és un llibre que t'agradarà llegir? Per què és un llibre fàcil de llegir? Per què és un llibre que parla de tot? I per què és un llibre que parla de tu? És un llibre fàcil de llegir perquè té molts capítols, però molt curts, i es poden llegir en qualsevol ordre. És un llibre que parla de tot perquè parla del passat, el present i el futur del jardí del Túria, i és un llibre que parla de tu, perquè és un llibre que és per a la gent que ha nascut, ha crescut o ha visitat València, coneixen el jardí, però volen saber-ne més.